i actualment és investigadora Marie Curie a la Universitat d'Aix-Marsella. I tota la recerca, o molta part de la recerca que ha desenvolupat, està en un camí comú entre la lingüística, la biologia i la informàtica, sobretot buscant l'aplicació dels models inspirats en la biologia i inspirats a l'estudi del llenguatge natural. I en aquests darrers anys aquesta línia també encara s'ha vist més reforçada per la consideració del llenguatge natural com a sistema adaptatiu complex. Té un llibre publicat juntament amb Jiménez López, com es diu el nom? Que es diu Language as a Complex System, que és de l'any 2010, publicat per Cambridge Scholars. I després altres llibres sobre llenguatges formals, articles en revistes, gairebé sempre amb aspectes que relacionen amb els aspectes matemàtics del llenguatge, bàsicament. Bé, si voleu, després ja us enviarem la bibliografia de Genovell per correu electrònic, perquè no, i li deixo la paraula perquè ens il·lustri amb aquesta conferència. Gràcies, Jaume. Molt bé, moltes gràcies, Àngels, per convidar-me. Quan em va dir que fes un seminari, vam veure que treballàvem en parts de la ciència que estan relacionades però que estan molt distants. Llavors em va dir si podia fer una xerrada que estés més prop del modelatge del llenguatge natural i així. I jo ho he intentat i crec que no m'ha sortit. M'ha sortit una cosa molt general i molt teòrica, que per ser tan general i tan teòrica potser no ens interessa tant com quan donem alguns resultats de la nostra recerca, però també pot fer d'alguna manera que tots puguem saber de què estic parlant i que tots puguem opinar. Llavors, ell ha dit que al final farem unes preguntes, un diàleg. Jo us convido a que si teniu alguna cosa a dir, aixequeu la mà i digueu que estic dient barbaritats o el que sigui. Moltes de les coses que jo dic, m'ha sortit una xerrada molt teòrica, crec que són bastant parcials. No diria esbiaixades, però sí parcials. Per tant, si vosaltres les voleu completar, hi ha coses que no les he completat jo perquè només podia parlar una hora i potser m'interessava anar a altres llocs i per això potser veureu que les meves aportacions són molt reduïdes. És una mica difícil parlar davant i passar les diapositives. Sí, molt ràpidament. M'ha passat també que jo vaig enviar un resum i després vam quedar que el milloraria una mica, no vaig tindre temps de millorar-lo, i ahir com em preparava el que havia de dir, el que vaig fer va ser cenyir-me una mica el resum que havia dit i per tant us parlaré d'això, que és el primer que em va vindre al cap. Primer diria una mica com ha anat això de la multidisciplinarietat en l'estudi del llenguatge natural, si és multi o si és inter, és una cosa que es pot discutir. Després parlaré de la relació, però molt breument, diré 4 coses, entre la informàtica i la lingüística. També vull parlar una mica de la relació o de com s'enfoca actualment això de la sincronia i de la diacronia. El meu tema, la biologia lingüística, i aquí he afegit els sistemes complexos, i finalment vull donar algunes propostes i reflexions per al futur. Una altra cosa que he vist mentre em preparava aquest seminari és que algunes de les coses que jo deia des de fa alguns anys estan una mica passades de moda, cosa que és bonica perquè vol dir que també la ciència, la lingüística ha avançat i algunes coses que jo deia ja estan fetes, llavors jo les torno a dir i em podeu dir, però si això no és nou. Bé, doncs comencem per la primera etapa, jo diria molt poquet de cada cosa, però també li comentava a l'Àngels que m'he vist de sobte pensant en Aristòtil i dic, ai mare, de què podem parlar aquí? Doncs jo en principi he pensat en el llenguatge. El llenguatge és un ens que és molt difícil de definir. Què és el llenguatge? I és molt difícil d'estudiar, perquè té moltes característiques que tots nosaltres, que som lingüistes o que treballem en àrees relacionades amb la lingüística, ja sabem.
Per tant, al llarg de la història, jo veig que hi ha hagut una línia d'aproximació al llenguatge que ha estat una línia política. El llenguatge relacionat sobretot en la societat i en el lloc que les persones que el parlen tenen en la societat. Ara en diré una cosa més. Hi ha una altra línia d'aproximació, ja no dic de recerca, sinó d'aproximació al llenguatge, que és una línia tècnica. El llenguatge natural serveix per fer coses. Serveix per descriure el món, serveix per escriure cartes, serveix per comunicar-se, etc. Aquesta, per a la gent del carrer, potser és una mica difícil de veure. La primera és més fàcil. Quan dius que estudies filologia, o que vols estudiar filologia, ara ja no diu ningú això, però fem veure que fa 25 anys un xiquet li dia al pare o a la mare que ell estudia filologia. Ens ensenyaràs a parlar bé, política, nosaltres volem parlar bé. I també deia, el que a mi em va dir mon pare és: els enginyers fan ponts, els metges curen, i els lingüistes què fan? Encara no li he pogut contestar, pobre. Hi ha una altra forma d'aproximació que és la científica, i tots nosaltres d'alguna manera ens pensem o volem que la nostra aproximació al llenguatge sigui aquesta. Nosaltres som científics. Que consti que no som literats, ens enfadem molt, no som persones que han d'ensenyar a parlar bé ni res de tot això, no som pedagogs, som científics. Cosa que a la societat li costa molt de veure, no? I una altra aproximació al llenguatge que és la creativa. Per a què serveix el llenguatge? Per a crear el món i per a crear mons alternatius. El llenguatge és una eina fonamental de construcció de la societat i de construcció d'altres coses que no són la societat, que és molt bonica. Tot això que he dit ho he tornat a posar. Aquí potser tinguem algun problema en l'adaptació del... Al final ha sortit. En la part científica, ja ho sabeu, hi ha considerar, per exemple, el llenguatge humà com una part de la natura que s'ha d'estudiar, que és una cosa que és poc coneguda a la societat, els corrents normals que nosaltres sabem, lingüístics, que és el racionalisme, que és el Port Royal, que és l'estructuralisme, que és el generativisme, tots aquests corrents volen ser científics. Per mi, actualment, també podríem englobar la nova teoria dels sistemes complexos. Bé, tot això no cal que ho diguem molt, perquè tots ho sabem. A la part tècnica, el pobre Wittgenstein, ja sé que l'he agafat esbiaixadament, però quan diu que el llenguatge ha de descriure el món, em sembla que potser ens dona una idea de per on va, també quan considerem el llenguatge com a mitjà de comunicació, i en el món actual, la part tècnica del llenguatge, que és molt important, ens vendria donada per la lingüística aplicada i per les tecnologies del llenguatge. Les tecnologies del llenguatge o les tecnologies de la traducció en general no intenten conèixer millor quina és l'estructura del llenguatge, perquè necessiten saber quina és l'estructura del llenguatge. No estan a la part científica, estan a la part tècnica, que és fonamental, jo no dic que no ho sigui. Després la política, ja ho hem parlat, el normativisme ha estat el corrent lingüístic preponderant durant gairebé tota la història. En sabem molt d'això. Potser quan estàvem nosaltres de petits a l'escola ens ensenyaven normativa. I a mi sempre m'ha agradat molt aquesta afirmació de Nebrija de que la llengua, en fi, és companyera de l'imperio. És una forma de fer política, però és la mateixa que, per exemple, podria fer servir Maquiavel quan parla de com un ha de fer relacions a la vida, de com ha de fer servir el llenguatge per tenir un lloc al món. I aquí posa la sociolingüística no perquè sigui un tipus d'aproximació política al llenguatge, sinó perquè és la part de la lingüística que li toca estudiar totes aquestes coses. I finalment, la part creativa que ve per la literatura.
Sí, a part de l'Institut de l'Instrument Xocant. Aquí no sé si he aconseguit explicar una cosa que jo penso moltes vegades, i és com s'ha anat creant la lingüística i com s'han anat creant totes les ciències. Aquí m'hauria de sortir en teoria un escrit. Bé, això són problemes de compatibilitat. El que faré serà treure-ho i posar-lo en diapositiva sencera. És igual, ens va bé, no? Al principi, quan Aristòtil o quan els clàssics, quan Plató, quan Barró parlen del llenguatge humà, no fan com un coneixement diferenciat, això ho sabem tots, no fan com a part de la filosofia. I aquesta línia de no pensar que el llenguatge natural necessita una disciplina lingüística especial per estudiar-lo, aquesta és una línia que se segueix gairebé durant tota la història, en el classicisme, en l'edat mitjana, que veu dels clàssics, Aristòtil, etc., i que arriba fins a la il·lustració. En la il·lustració ja sabeu que hi ha aquesta preocupació del racionalisme de les llums per agafar la raó com el metarelat que ens ha d'explicar totes les coses. I el que volen és mantenir la unitat de les ciències. Clar que ja sabem que dins de la il·lustració, dins d'aquesta preocupació per la raó, per la unitat de la raó, hi ha un germen de fragmentació. I a partir de la il·lustració del racionalisme hi ha una fragmentació de la raó que ens porta a una fragmentació de les ciències també. Jo dic que això són moviments de convergència i de divergència dins de la història de la ciència en Occident. I llavors, quan arribem aquí, al segle XVIII-XIX, estem en una etapa de cientifisme. Fixeu-vos que he posat postmodernitat perquè jo penso que arriba fins al segle XX gairebé. Què fa? Fragmentar totes les ciències. És aquí quan se crea la lingüística. I és aquí quan per primera vegada la lingüística se separa de la filosofia, se separa de la política, se separa de la literatura. La lingüística pot ser una ciència. El naixement de la lingüística com a ciència, en quin moment històric es pot assenyalar? Si consulteu els llibres i els manuals, donen una de les tres alternatives. Alguns diuen que els neogramàtics del segle XVIII i XIX ja aplicaven el mètode científic, però hi ha altres que ho deixen per al segle XX amb Saussure. I alguns altres que diuen que no té la lingüística està en un estatut de ciència fins que arriba Chomsky als anys 50 del segle XX. Jo crec... Deixa'm parlar. Ja sé que tu ets un gran seguidor de Chomsky. Bueno, m'espero al final, no? Vull veure tota la pel·lícula. Bé, jo valoro molt a Chomsky com a punt d'inflexió d'un moment de la lingüística com a ciència. Aquí hi ha un moment de divergència. Llavors passa una cosa, que la lingüística ja no es pot estudiar des de molts àmbits diferents a la vegada. S'ha d'estudiar per separat. La fonètica, la sintaxi, la semàntica. Saussure ens diu, només val la lexicologia, la semàntica, no sé què, la sintaxi no, que és molt difícil. I la lingüística diacrònica ni parlar-ne. Chomsky ens diu, no, només val la sintaxi. No es pot intentar una visió global del que és el llenguatge humà. Després, del que jo dic un altre cop, el moviment de convergència. No convergència i unió ni això, sinó convergència, diguem, filosòfica en l'estudi de la lingüística. Que curiós que la postmodernitat, que d'alguna manera ha fragmentat o ha ajudat a fragmentar la raó, tot i que la raó dins seu ja tenia aquest germen de fragmentació, després fa que de sobte totes les coses s'hagin de connectar una altra vegada. I ara tenim moltes disciplines diferenciades, però que totes han de col·laborar entre elles per estudiar alguns objectes del món, de la natura, com ara el llenguatge natural. A mi m'agrada molt tot aquest moviment perquè per a mi
marca molt bé el que és actualment l'estudi de la lingüística. Una persona, potser coneixem algunes persones, no ho crec pas ja, que encara estan aquí, que estan en la lingüística com a ciència per si mateixa i que són només sintacticistes o que són només semantistes o que són només lexicògrafs, però en general, com al món actual, al món de la intercomunicació, es pot abordar l'estudi del llenguatge natural si no és coordinant la resta de ciències. Aquesta diapositiva penso que està una mica passada de moda, però l'he agafat d'una xerrada que vaig fer a Milà l'any 2004 i llavors m'ha agradat posar-la aquí. Jo estava fent un postdoc a la Facultat d'Informàtica de la Universitat de Milà i clar, jo era una lingüista, encara que gairebé treballo més en informàtica que en altra cosa, era una lingüista. I llavors allí tots me miraven, els vaig haver d'explicar què feia una lingüista en una facultat d'informàtica. Els vaig dir més o menys, no m'he molestat ni traduir-la, que el llenguatge natural, aquí no es veu però li posen en matemàtiques, a dins del quadre. dins del quadre. Els vaig dir que el llenguatge natural tenia molt a veure amb les matemàtiques, perquè les matemàtiques eren un llenguatge bàsic que servien per descriure la realitat, eren un llenguatge bàsic de la ciència i que, per tant, jo en aquells moments suposava que també havien de servir per descriure el llenguatge natural. Jo de formació vinc dels llenguatges formals, diguem, i el que volíem, els que treballàvem en llenguatges formals, era descriure el llenguatge natural com si fos un llenguatge formal. Mireu si érem ingenus. Després aquí posa informàtica. Deia, és evident que la lingüística té a veure amb la informàtica, per tota la lingüística computacional, i és una cosa que avui no cal ni explicar-la. Tothom sap que la lingüística no es pot fer sense l'eina fonamental de la informàtica. Després, mitjançant la teoria de llenguatges formals, volíem arribar a una descripció no ambigua i clara i fonamentada de la sintaxi. Necessitàvem també la història per saber quina era l'evolució i l'ús del llenguatge al llarg del temps. Necessitàvem la neurologia, per què? Perquè volem saber com és que el llenguatge natural es produeix. Per tot això ja ens ho sabem. Necessitem la psicologia per saber com adquireix un nen el llenguatge natural. Necessitem la biologia perquè ens dona un model, que això és el que jo volia fer en la meva tesi, Àngels, ens dona un model per la sintaxi, saber com, per exemple, l'ADN, les molècules d'ADN es recombinen entre elles, ens pot donar idees per saber com les frases del llenguatge natural es poden recombinar entre elles per donar unes altres frases. O també ens pot donar pistes per saber com ha evolucionat el llenguatge. També necessitem saber filosofia i lògica, perquè evidentment la semàntica està molt relacionada amb la lògica. En aquesta xerrada heu vist que he prescindit de la lògica completament, perquè si no no hauria acabat ni de anar. Necessitem la sociologia, perquè quan volem estudiar la sociolingüística i l'ús polític que es fa del llenguatge, necessitem les eines que algunes ciències humanes ens poden aportar. I, per exemple, necessitem la física per estudiar un fenomen físic com és la fonètica. Jo diria actualment que la física és una ciència bàsica per poder estudiar el llenguatge natural. Aquesta redona que vaig fer en aquells temps em queda molt petita, però em serveix una mica, no sé si és petita o diferent, però em serveix una mica per veure com pot ser una idea bàsica del llenguatge natural com a ens que ha de ser estudiat des de moltes perspectives a la vegada. Aquí us vull dir que hi ha tres coses que van passar al segle XX, probablement al segle XXI, que jo crec que són un punt d'inflexió d'estudi del llenguatge natural en la lingüística per al segle XXI. Això és molt pretensiós del segle XXI, perquè els segles tenen 100 anys, estem a l'any 14 i potser d'aquí a l'any 20 ha passat coses que canvien tot això, però bé, de moment per als inicis del segle XXI. La primera és la informàtica. Això va passar al segle XX.
es va desenvolupar la informàtica. Es va desenvolupar a partir, podríem dir, de l'any 53, quan es va descobrir quina era l'estructura de l'ADN, la genètica i la biologia molecular. I per mi, sobretot per mi, que treballo en això, és una cosa bàsica. I després una altra, que encara no m'ha acabat de quadrar, i veu que està per aquí donant la volta per tota la xerrada, és l'existència o... no, l'existència no. És la formulació de la teoria dels sistemes complexos. Llavors, en totes aquestes coses que a mi em ballen del cap i tenint en compte tot el que hem dit, jo penso que hi ha algunes àrees que emergeixen. Quan dic informàtica, m'estic referint a una vessant tècnica que podria ser la lingüística aplicada o les tecnologies del llenguatge, ja ho hem dit. La informàtica ens permet una revolució de la lingüística clàssica i una revolució de l'aplicació de la lingüística a àmbits de la vida quotidiana. Això és molt fàcil de veure. Però també això va suposar, i crec que encara suposa, una revolució científica. Potser el llenguatge, a partir de l'emergència de la informàtica, es pot entendre com un sistema de computació. O potser els sistemes de computació dels ordenadors es poden explicar gràcies al llenguatge. Encara no hi ha cap teoria computacional que estigui basada en el llenguatge natural. I era una idea que fa uns anys hi havia gent que volia desenvolupar, però crec que no se n'han sortit. O no ho han intentat prou. Després, la genètica i la biologia molecular ens fa pensar si el llenguatge genètic té alguna cosa a veure amb el llenguatge verbal. I si són dues coses que poden tenir una estructura similar, no podrien ser estudiats des dels mateixos plantejaments? Les dues analogies fonamentals són l'estructura, el fet que són codis comunicatius, i l'evolució. Tots dos sistemes evolucionen. Per tant, els mètodes poden ser comuns per entitats diferents. I això, el fet de poder intentar mètodes de recerca comuns per entitats diferents, per mi, és el que aporta tota la idea dels sistemes complexos. Els sistemes complexos, per a mi, que soc lingüista, me diuen alguna cosa com hi ha ens, entitats al món, no sé si dir al món o a la natura o a la societat o on sigui, que tenen característiques semblants. Tenir una topologia similar no vol dir estar relacionat genèticament ni res de tot això, jo no ho dic. Però si hi ha coses que tenen característiques semblants, potser es poden estudiar de manera semblant. Per tant, se pot parlar a partir de tot això que hem dit de la relació entre la informàtica i la lingüística, diré 4 paraules només perquè ho he dit. Es pot parlar de la relació entre la sincronia i la diacronia, entre estudiar un sistema o veure si està evolucionant o no i quins mètodes d'estudi de l'evolució podem dur a terme avui en dia. I també podem parlar de la interacció entre la biologia i la lingüística, on jo també hi afegiria una mica l'àmbit, la nova perspectiva que ens pot donar la consideració dels sistemes complexos. I això és el que farem ara. Parlem primer, però molt poc, perquè això són pinzellades mínimes, de la vessant científica de la relació entre la informàtica i la lingüística. Us en recordeu d'aquella analogia que va establir von Neumann entre l'ordinador i el cervell? Molts hem llegit el llibre, jo reconec que el vaig llegir i no vaig entendre gaire res, però el vaig llegir igual. D'aquí jo crec que va sortir una idea, i és que el llenguatge natural i el llenguatge formal eren en si mateixos llenguatges i que potser uns podien ajudar a descriure els altres. Això després ho va desenvolupar Chomsky en la seva jerarquia dels llenguatges,
que les persones que treballen o treballem en llenguatges formals fem servir contínuament i ens trenquen el cap sabent si el llenguatge natural és context free o context sensitive i per què és context free i per què no és context free. Però, clar, això ens dona una visió, diguem, matemàtica del llenguatge natural, però també ens dona una visió matemàtica de coses com la biologia i la psicologia. Què és el cervell per a una persona que accepta la metàfora entre l'ordinador i el cervell d'un sistema que computa? I, per tant, la biologia ha de poder ser explicada en paràmetres informàtics, en paràmetres matemàtics. Tot això és molt bonic, I la producció del llenguatge ens diu el mateix von Neumann al seu llibre, que és de naturalesa estadística. Per aquí comencen a sortir alguns dels elements que crec que són configuradors de l'estudi del llenguatge natural actualment. Tot això és molt bonic, en realitat, però no funciona. Un principi bàsic, diríem, un universal, de la lingüística és que cap teoria funciona, però no en el sentit popperià, que funciona en general però hi ha una cosa que no, llavors hi poses un pedaç i dius no, en un altre sentit bastant més traumàtic. Cap teoria, al no entendre, ha aconseguit explicar moltes coses. No te'n riguis. Això és el que tenim. Veiem que tenim una visió molt computeritzada de la lingüística, que segurament, penso jo, feia molta falta en aquells moments, encara que fos per donar pas a la lingüística allunyant-se una mica de les teories normativistes. Després hi ha una vessant tècnica, que avui en dia tots coneixem i vivim. Els ordinadors són capaços de processar i analitzar gran quantitat de dades. Sorgeix el que s'anomena la lingüística de corpus. I clar, si l'ordinador és tan incapaç de fer tantes coses, nosaltres hem d'intentar desenvolupar algunes interfícies, alguns llenguatges que ens permetin parlar amb l'ordenador. Ja no estic dient, perquè ja veig que és massa difícil, que el llenguatge formal i el natural són com dos cares d'una mateixa estructura que hi ha al mateix gens. Però sí que penso que es pot trobar algun llenguatge mitjançant el qual els humans puguin connectar-se amb els ordinadors. Jo crec que no ens estem movent molt des del punt de vista pràctic, ens estem movent només des del punt de vista teòric. L'estadística és una eina privilegiada. Abans ens deia von Neumann, no, és que la manera com computa el cervell és estadística, ara no. Ara l'estadística és una eina privilegiada per estudiar les dades que els ordenadors recullen dels corpus, fonamentalment, dels reculls de paraules i de textos. Però és només això? Aquesta pregunta sempre està ballant, diguem, sempre està en l'aire. Jo he estat ara, la setmana passada, a un congrés el REC, que parla de tot això, de tecnologies del llenguatge i tot això. I la major part de la gent que jo vaig anar a presentar una cosa que estava basada en l'estudi de corpus, però realment jo el que volia fer en aquell estudi era saber com funcionava el sistema cognitiu, cosa que és absolutament també pretensiosa. Jo havia dit, no, és que és com una prova, no sé què, però la major part de la gent el que volia era estudiar estadísticament el llenguatge perquè ens servís per aplicacions que són molt útils al món actual. Però darrere sempre hi ha la pregunta: aquest estudi estadístic que funciona no pot ser que expliqui d'alguna manera com funciona la producció del llenguatge o com funciona la ment humana? Hi ha moltes persones que creuen que aquí pot haver un element no només tècnic, sinó cognitiu. I això és una idea que hem de tenir en compte per analitzar-la si pot ser o no. Jo, Déu meu guard, estic lluitíssim de saber si això pot ser o no.
Aquesta és una apreciació meva. Jo crec que una de les coses que comparteixen la lingüística i la biologia és la manca de teories lingüístiques, de teoria que sigui capaç d'explicar o d'interpretar totes les dades que la informàtica i l'estadística són capaces de recollir. I aquest per a mi és un dels reptes de la lingüística i de la biologia, és que són ciències molt semblants. I una altra cosa que ha passat amb la lingüística, almenys des del punt de vista tècnic, és que hi ha una gran necessitat social de la lingüística aplicada i de les tecnologies del llenguatge i que, per tant, la societat comença a percebre d'una manera diferent el que podem fer amb el llenguatge natural i comença a percebre d'una altra manera, potser més comercial, però també més útil, el que es pot fer a partir de la lingüística. Parlaré ara una mica de sincronia i diacronia. Aquí, quan he fet aquesta diapositiva, ja he vist jo que m'enredava molt. Perquè de sobte hi he posat Aristòtil una altra vegada, Garró... Quan tota aquesta gent parla del llenguatge natural, parla des del punt de vista sincrònic. El que vol Aristòtil és saber quantes classes de paraules hi ha, quina relació hi ha entre els noms i el món, quina relació hi ha entre els adjectius i el món, etc. A la diacronia podem, durant tota la història, resseguir els estudis de l'etimologia. He posat aquí un cas preciós, que és el de Sant Isidor, que va viure al segle VI i VII, suposo que ja el coneixeu, i que escriu un llibre preciós de literatura estudiant les etimologies, que són un llibre enciclopèdic, no és un llibre d'etimologia. Després, en el Renaixement, tenim una altra vegada el normativisme. El normativisme és una cosa sincrònica. En la il·lustració i el racionalisme, que si les brozas, Port Royal, seguim dins la perspectiva sincrònica, i al segle XIX sorgeix la lingüística comparada. I al segle XX, ja n'hem parlat, surten Saussure i Chomsky. Veiem que el que tenim a la part de la diacronia són coses, ja sé que m'he deixat aquí gairebé tota la història, però ja m'enteneu, tots sabeu de què parlem, no cal que m'expliqui més. El que tenim a la part de la diacronia són petits detalls, són coses que no són preses molt seriosament, fins que arriba la lingüística comparada. Però la lingüística comparada no és presa molt seriosament per la lingüística del segle XX. I d'alguna manera tindríem que, mentre Chomsky, per exemple, diu que ell veu directament de la font del racionalisme i de la il·lustració, rebutgen aquestes teories de l'evolució, perquè els sembla que això no és científic. Els sembla que això és més aviat fer literatura com feia Sant Isidor. Són científics o no són científiques aquestes formes d'aproximar el llenguatge natural? No ho sé. Només sé que en totes dues bandes podem tenir aproximacions científiques i no. Per exemple, en la sincronia, si la fem servir de forma no científica, pot identificar-se amb la política o amb la filosofia especulativa, i la lingüística diacrònica s'acosta a la literatura, com ja hem dit, però en l'estat científic, si ho mirem des del punt de vista rigorós, diguem, el llenguatge té una estructura en un moment del temps determinat que s'ha d'estudiar, necessita unes condicions biològiques i fisiològiques per desenvolupar-se, i això també s'ha d'estudiar, i és un ens que evoluciona. I com a ens que evoluciona, també s'ha d'aproximar des del punt de vista històric. Jo sempre parlo d'aquest home perquè aquest home em cau molt bé i per mi és com el primer exemple de que la interacció entre les ciències pot ser molt fructífera. Aquest és August Schleicher, no sé què pronunciar. Ja sabeu que
ja sabeu que va proposar un model per la classificació de les llengües indoeuropees a mitjans del segle XIX. El seu model es denomina Stumble Theory, teoria de l'arbre genealògic, i el que a mi em sembla més curiós és que en aquests principis, en aquests moments de lingüística comparativa, evolutiva, Schleicher tracta els llenguatges igual com un botànic pot tractar les plantes o un entomòleg els insectes. Els agafa i mira quines són les seves característiques. Això no vol dir que miri l'evolució. Tu simplement pots fer una classificació topològica de les llengües, perquè que dues llengües tinguin característiques semblants no vol dir que estiguin relacionades genèticament, entre cometes. Evidentment, aquests lingüistes van estar influenciats pels models científics que tenien al seu temps. En aquest cas és evident que la biologia, amb Darwin al capdavant, estava tenint un gran impuls. I per tant és normal pensar que Schleicher es va fixar en Darwin. Es pot parlar d'una analogia de la teoria de l'arbre de família de les llengües amb la teoria evolutiva de Darwin? Podem pensar que els inicis de la lingüística evolutiva, diguem-li, venen per una relació amb la teoria evolucionista de Darwin? Més o menys, si mirem, si això ho girem, veurem que l'arbre que fan tots dos, l'arbre de l'evolució de Darwin i l'arbre de les llengües indoeuropees de Schleicher no són tan diferents. I nosaltres tenim la tendència a pensar que Darwin és l'iniciador de tots aquests corrents. Però resulta que Schleicher va publicar la seva teoria o la va començar a publicar abans que Darwin publiqués la seva. I això què vol dir? Això jo crec que vol dir que tots dos van arribar a la mateixa conclusió gràcies a l'ambient científic que hi havia en aquell temps, però que no podem dir que la lingüística copiés exactament els seus mètodes de la biologia en aquells moments. Per mi això el que vol dir és que ja hi havia prou coneixement del llenguatge natural o dels llenguatges naturals i prou coneixements dels éssers vius com per poder arribar a conclusions encertades o similars o el que sigui en dues ciències diferents partint de mètodes similars. Per mi aquest exemple, que és bonic perquè sempre pensem que Schleicher va copiar Darwin i no és del tot cert, el que vol dir és que sí que hi ha concomitàncies, sí que hi ha coses semblants entre el llenguatge natural o els llenguatges naturals i les espècies que poden portar a aplicar mètodes similars i extreure conclusions bastant semblants també. Aquest és el primer exemple de connexió entre biologia i lingüística i és la primera pista sobre les similaritats estructurals entre el llenguatge i els éssers vius. Per mi, el primer exemple d'interacció entre biologia i lingüística es dona precisament des del punt de vista evolutiu, és a dir, des del punt de vista de l'evolució del llenguatge, de les llengües naturals. Clar, han passat molts anys, ens saltem Saussure, ens saltem Chomsky, ens saltem tota la lingüística computacional i avui en dia arriba un moment en què diem hem de tractar la diacronia quan parlem de les ciències del llenguatge, hem de parlar d'això? O només hem de fer resums computacionals, o només hem d'extraure, o només hem de fer mineria de dades. Hem d'interessar-nos per l'evolució del llenguatge? Clar que ens hem d'interessar per l'evolució del llenguatge, no? Ens interessem per tres coses, fonamentalment, no? Això ja ho sabem. L'evolució biològica, per l'adquisició del llenguatge en els nens,
i pel canvi lingüístic. Avui, si volem tractar el llenguatge natural des d'una perspectiva diacrònica, hem de fer cas a aquestes tres coses. L'evolució del llenguatge, l'evolució que els humans ens capacita per parlar, que alguns denominarien biolingüística, però a mi aquest terme em fa una mica de feredat, condiciona l'aprenentatge del llenguatge per part dels infants. L'aprenentatge també condiciona d'alguna manera el canvi lingüístic. I el canvi lingüístic segurament condiciona les estructures emergents que afecten l'evolució. Aquestes tres coses estan interaccionades i em sembla que són un sistema bastant complex per estudiar el llenguatge natural. Vull saltar algunes coses. Deixeu-me, sisplau. Llavors, la manera com se proposa d'estudiar l'evolució del llenguatge natural es podria anomenar neodarwinisme. Per què neo? Perquè és nou? No, perquè no agafa els paràmetres fonamentals de la teoria de l'evolució del Darwin, però evidentment no es pot aplicar al llenguatge natural igual que s'aplica a l'evolució de les espècies. El primer que s'agafa és el paràmetre d'innovació lingüística que s'identifica el de mutació genètica en el cas de Darwin. En el cas de les espècies era d'una mutació genètica que si fa que aquella espècie s'adapti millor a l'ambient passa d'una generació a l'altra generació. En el nostre cas és una innovació lingüística que, per exemple, qualsevol de nosaltres la pot fer ara mateix, es pot inventar una paraula. I aquesta paraula és com si fos una mutació genètica dins de la llengua i pot ser que aquesta paraula tingui èxit o pot ser que no tingui èxit. I si té èxit, potser pot arribar a canviar i a reestructurar tot el sistema. Aquí us poso, per exemple, dins d'un sistema hi ha una mutació i hi ha algunes formes que s'extenen i altres que no s'extenen. L'extensió és la difusió. La difusió d'una novetat lingüística, d'una innovació lingüística, s'ha de relacionar amb la selecció natural en la teoria de Darwin. Per moltes coses. Perquè qui s'ha inventat la paraula o la innovació sintàctica o el que sigui, en paraules que és més fàcil parlar, té més prestigi social o té més mitjans a l'abast o perquè fonèticament sona molt bé la paraula aquesta o perquè està dit en una llengua que té prevalència per damunt de les altres. Les innovacions s'estenen o no depenent dels avantatges socials, cognitius, etc. que comporten. Aquesta seria més o menys una manera de tractar l'evolució del llenguatge actualment i que es faria fonamentalment amb simulacions computacionals. I el que ens preguntem és si tenim la capacitat no només per estudiar com ha sigut l'evolució d'un llenguatge en una societat al llarg del temps, ens podem preguntar si coneixem tots els elements socials, culturals, etc. Els posem tots dins d'un ordenador que ho remeni tot, ens poden sortir els paràmetres bàsics d'evolució de les llengües. Em podeu dir, els neogramàtics ja ho van fer, van dir que la A llatina passava a O en català. Bé, però per què de vegades això succeeix? Per què no? Perquè hi ha canvis semàntics, perquè hi ha canvis morfosintàctics, perquè el llatí se fragmenta. Totes aquestes coses som capaços d'estudiar-les tenint en compte les tres parts de l'evolució del llenguatge, els aspectes socials, els aspectes interiors al llenguatge. Tot això és el que ens hauríem de preguntar en aspecte diacrònic. El que volem saber és l'avaluació dels mecanismes que actuen en l'emergència del llenguatge, per què sorgeix un llenguatge,
O per què sorgeix el llenguatge? Per què si posem 4 persones que han viscut soles a la selva i mai no han parlat a una habitació, al cap del temps parlaran? Quins són els mecanismes que actuen en l'emergència des del punt de vista biològic i social? I l'avaluació dels mecanismes d'innovació i de difusió, que aquí hem de tenir en compte l'adquisició del llenguatge, que és l'ontogènesi, i la interacció lingüística. Nosaltres, els éssers humans, tenim la capacitat de canviar les llengües mentre les fem servir. Clar, també tenim la capacitat de canviar l'espècie humana mentre la fem servir, diguem, per tenir fills i tot això, però això és molt més difícil i no ho veuré. En canvi, el fet que siguem capaços de canviar una llengua a l'hora que la usem i que puguem prendre les nostres pròpies decisions a l'hora de tindre rellevància, ser rellevants en una evolució d'una llengua, això és una cosa que com a humans ens agrada bastant. Molt bé, tot i que ja hem estat parlant tota l'estona de biologia i lingüística, acabo fent algunes coses sobre la relació biologia-lingüística, ja ho he dit, Parlaré sobretot de que la biologia molecular, influeix en la forma com podem estudiar la lingüística actualment i no me'n puc estar de dir coses sobre sistemes complexos perquè són molt petites. Un dels meus preferits en tota aquesta història és Georg Mendel, perquè sempre m'imagino el seu jardí cultivant els pèsols i mirar de quin color sortia. Ell va descobrir l'existència d'una cosa que ara anomenem gens. Una vegada vaig dir a un article que vaig descobrir l'existència del gen i es van enfadar molt els revisors perquè ell no es va anomenar gens. Va descobrir una cosa que ara anomenem gen, és a dir, va saber que d'alguna manera dins de nosaltres hi havia una cosa que portava informació genètica encapsulada en algun codi. I va ser capaç de veure que aquestes entitats portaven informació, que eren portadores d'un codi comunicatiu, que comunicava l'estructura dels éssers, en aquell cas dels pèsols, però també nosaltres dels éssers humans o de l'ésser viu. Aquesta és una altra de les meves preferides, la Rosalind Franklin. Ella va fer la foto i després Watson i Crick van escriure l'article i es van quedar el Premi Nobel que explicava l'estructura de l'ADN. I què van veure a partir d'aquella foto? Que l'ADN tenia té moltes característiques, però aquí hi ha dos que ens interessen molt. Un, que té naturalesa discreta i dos, que té naturalesa combinatòria. És a dir, que està fet de petites peces i que aquestes peces se combinen per fer unes peces més grans. I segons com se combinen aquestes peces, nosaltres som alts o baixets, som els ulls blaus o marrons, o tenim una malaltia o no en tenim una altra. Tot això reforça la idea de Mendel que el codi genètic és un sistema d'informació. I, esclar, quan en meitat segle XX ens trobem en aquesta idea bestial que el codi genètic i el llenguatge verbal comparteixen una mateixa estructura i ja ens havien dit abans aquells neogramàtics perduts pel món que segurament evolucionaven d'una manera mig paral·lela, això ha de tindre per força influència en la lingüística i en el desenvolupament de la lingüística. Això que acabo de dir és una bajanada perquè no n'ha tingut gens, no? Els lingüistes no li han fet cas. Però és desitjable. És desitjable. I val la pena somiar-ho. Val la pena somiar-ho. Jo he escrit alguns articles sobre tot això, però ja veieu com són. Vale. Tira. No us puc explicar aquí tota l'estructura i tot això, tot i que és un dels temes que més m'agrada, però sí que us puc dir algunes coses. Llavors, resulta que estem a un món on hem d'estudiar els ens naturals o socials o el que sigui i ens n'adonem d'algunes coses. El primer, el codi genètic sembla que és un llenguatge. Això és molt interessant. Jo soc un lingüista. Si el codi genètic és un llenguatge, jo tinc permís, diguem, per estudiar el codi genètic i per anar-me en un laboratori de biologia molecular computacional i començar a estudiar com se combinen aquelles peces per fer un text. Això hauria de ser una missió fonamental dels lingüistes.
llenguatge natural estan fets d'unitats que es combinen i es recombinen. Que es combinen vol dir que hi ha petites peces que es fan, que es combinen per fer una peça més gran, per exemple, les paraules que fan una frase, i recombinar és agafar les frases que hi ha fetes, retallar-les i fer-ne de noves, més complicades o menys. La recombinació és el procés que l'ADN du a terme quan hem de tindre un fill, on agafa dues peces d'ADN diferents, les retalla, les enganxa i fa una peça nova, on hi ha barreja dels dos. S'assembla el pare, s'assembla la mare. Les unitats del codi genètic recorden les paraules i els mètodes de recombinació recorden, per exemple, la sintaxi. I coses que passen allà dins i les àrees de l'ADN, tot això en el que no entrarem, recorden molts processos semàntics. I després hi ha un altre problema o una altra similitud que és de caràcter tècnic, però que és molt interessant. Hi ha grans textos genètics. Tu agafes un ADN, l'ADN dels humans, o dels ximpancers, o dels pèsols, o de la mosca, o del llevat, que és el que estàvem estudiant fa uns anys, i els pots processar informàticament. Hi ha un munt de milions de parells de bases allà. I agafes tots els llibres de la literatura catalana, o castellana, o txeca, o islandesa, els pots processar informàticament. I tenim eines informàtiques i computacionals que poden fer el que vulguin amb tots aquests textos i estudiar-los de manera estadística de tota manera. Hi ha una gran facilitat en l'obtenció de dades. Tenim un munt de material per analitzar i tenim un munt de dades. Però després jo penso que, ja ho he dit abans també, que tant la biologia com la lingüística tenen molts problemes en la interpretació de les dades i que potser, ja que comparteixen estructura, ja que comparteixen mètodes i ja que comparteixen dificultats, es podrien donar una mica de suport a l'hora de mirar com se resolen alguns dels problemes que tenen a l'hora de la interpretació de la seva estructura. I tots dos codis evolucionen, i no només evolucionen, sinó que la seva configuració actual mostren rastres de la seva evolució. Quan nosaltres parlem català, diem coses que demostren que són rastres fossilitzades de la nostra evolució del llatí. I això en totes les llengües. I el mateix passa a l'ADN, on hi ha alguns fragments grans d'ADN que ningú s'explica per què existeixen si no és perquè són fragments, rastres d'evolució. Sistemes anteriors, per exemple, una cosa molt clara, la degeneració del codi genètic. Hi ha més triplets que significats. Què passa? Que la natura és una mà de la sinonímia? No, o no ho sabem, potser sí, no? Però potser és que abans hi havia més significats que s'han anat reduint o que s'han anat restringint, la redundància a les nostres llengües, etc. Jo penso que això només són unes petites idees, però que poden donar una mica de base per intentar mirar el llenguatge natural i mirar-hi d'una altra manera. Jo aquí no us puc dir cap mena de resultat avui. Ara vull parlar un moment també dels sistemes adaptatius complexos i de quin és l'element que jo penso que afegeixen a tot això que hem dit de la biologia. Aquí m'he traduït aquesta cita d'Hollande de l'any 2006, que diu que els sistemes adaptatius complexos són sistemes que tenen un gran nombre de components, que de vegades s'anomenen agents, que interactuen entre ells i que s'adapten o aprenen. Evidentment, una llengua, tu pots dir que una llengua és un sistema sorgit de la interacció de molts agents, que són els parlants d'aquesta llengua, que han arribat a pactes per a anomenar les coses i per a descriure el seu món. Els sistemes adaptatius complexos són sistemes dinàmics. La paraula dinàmic amb el llenguatge natural lliga molt, que són capaços d'adaptar-se
i d'evolucionar amb un ambient, amb un context que està en canvi. Això és molt propi dels humans també, i de totes les activitats humanes. Les adaptem a un sistema, a un context que està canviant. Tenen comportaments complexos que emergeixen com a interaccions no lineals, és a dir, que no són esperables del principi, enmig d'un gran nombre de components i de diferents nivells d'organització. Tot això ens fa pensar, això és no res, és un petit fragment, ens fa pensar que potser el llenguatge natural està entre aquests sistemes. Però per mi la idea nova que aporta això respecte a la biologia, primer la metodologia que ens donarà, i segon, que no només ara podem dir no és que el llenguatge natural s'assembla a l'ADN, que és un altre codi que és natural, que estarien aquí. Aquí ja, per exemple, sempre es posen aquests exemples, i jo hi afegeixo el llenguatge, que ara no surt. I també hi ha sistemes artificials, és a dir, de vegades, coses que hem creat els humans també tenen unes característiques semblants als codis o a alguns aspectes naturals. Que el sistema immunològic sigui un sistema complex, està clar, també hi ha alguna teoria lingüística que es basa en les formulacions del sistema immunològic. El genoma, la regulació, que és un camp de la genòmica que està absolutament per estudiar des de la vessant lingüística, però ara resulta que els sistemes que de vegades els humans creem també són sistemes complexos. Un sistema complex, l'any passat al congrés aquest que vam anar a sistemes complexos a Barcelona em va fer molta gràcia perquè hi havia molts papers, molts articles sobre la interacció, sobre l'enviament de missatges de mòbil o de correus electrònics i es podien estudiar com a sistemes complexos. Quin interès té això? Per mi té l'interès que si pots aplicar al llenguatge natural algunes dels mètodes que apliques aquí, llavors obris molt més. Per exemple, la teoria de grafs, les xarxes, tots aquests, l'estadística. El llenguatge, i ja acabo aquí, pot ser un sistema adaptatiu complex, ja ho hem dit, no? Té algunes característiques que així ho semblen. El paral·lelisme, és a dir, tots estem parlant a la vegada, no aquí no estic deixant parlar, ara parlarem, però al món, o tots els parlants del català, ara estem en paral·lel interactuant. És un sistema que evoluciona, que està en canvi constant. Un sistema que no està en canvi constant no pot ser un sistema adaptatiu complex. Té una, el que s'anomena autosimilitud. El sistema és similar a altres estadis, a si mateix. És emergent, no existeix i de sobte, gràcies a l'actuació dels agents, pot existir. Comunicació existeix gràcies a la nostra interactuació, que sortirà ara, s'adapta, no només evoluciona, no només canvia, sinó que canvia adaptant-se al mitjà, és a dir, canvia en una orientació determinada, de la mateixa manera que s'adapten els éssers vivents en la teoria de Darwin. I existeix gràcies a la cooperació entre els agents. Alguns de vosaltres heu fet alguns estudis de diàleg, per exemple, amb agents, que jo feia de vegades, sempre es parlava d'això, de si els agents cooperen o no cooperen en una conversa. Evidentment, si els agents han de cooperar, encara que estiguin uns en contra dels altres. Si no existeix cooperació entre els agents, no pot existir un àmbit comú, no pot existir un llenguatge. I després són sistemes que s'autoorganitzen. El llenguatge natural de tot això, sí. La major part d'aquestes coses a mi m'han interessat molt de totes aquestes coses, estudiar l'emergència i l'evolució, i ara no podem parlar d'això perquè estic acabant, però quan m'he posat a estudiar això, per exemple, he necessitat la biologia i les seues eines, he necessitat la física, bé, jo no sé de física,
I he vist que tot això condiciona i porta cap a la intel·ligència artificial. Vull explicar una mica d'això de la física. Hem parlat molt de biologia, però segurament en la lingüística del futur la física jo crec que tindrà molta repercussió per l'estudi, per la metodologia, si arribem a considerar el llenguatge natural com un sistema adaptatiu complex i volem aplicar els mètodes, en general seran els mètodes de la física. Quan jo estudiava teoria de llenguatges formals estava molt en boga, però després no es va acabar de desenvolupar, suposo perquè era una mica difícil, el quantum computing, la computació quàntica aplicada als llenguatges formals. I d'aquí a fer el pas a l'aplicació dels llenguatges formals als llenguatges naturals no ho va arribar a fer cap de les persones que estaven en tot això. Com a resum final i conclusions. Jo proposo sempre un triangle on hi ha tres vèrtexs, la biologia, la informàtica i la lingüística. I sempre m'agrada proposar una àrea de recerca interdisciplinària on les tres disciplines s'integrin. Els mètodes emprats en biologia poden ser molt útils per al processament del llenguatge natural. La lingüística pot proporcionar eines claus per desenvolupar la intel·ligència artificial. Això és una cosa que ningú en fa cas, els informàtics no fan gens de cas de la lingüística, passen i no se n'adonen que per fer un robot o perquè un ordinador sigui capaç de processar el llenguatge natural necessiten una mica d'eines lingüístiques, l'ajut dels lingüistes. I la informàtica proporciona, això sí, un marc integrat on la lingüística i la biologia es poden trobar i afrontar nous reptes. Aquí hi ha una fletxeta que vol dir que és comú, o s'ha fet de vegades, agafar models bioinspirats de computació i aplicar-los a la lingüística o fer bioinformàtica o fer lingüística computacional, que és fer lingüística que vingui des d'eines informàtiques. Però d'alguna manera a mi m'agradaria també proposar que hi hagi una lingüística que pugui ser model per la informàtica i que pugui interactuar, ser models unes de les altres, amb la biologia. Els desafiaments d'un nou paradigma científic serà usant lingüística, models i mètodes extrets d'altres disciplines i construir una ciència del llenguatge que fos, jo aquí he dit, integrativa i eclèctica, convergint des de diferents àrees i no oblidar cap disciplina, però sobretot totes aquestes que penso que poden ajudar molt a la lingüística. Crec que em puc saltar això, que era el dels sistemes adaptatius complexos, i simplement donar-vos gràcies per la vostra atenció i per aguantar-me. Bueno, ja si voleu podeu parlar. Moltes gràcies, Gemma, per aquesta xerrada tan clara, també, on has integrat tots aquests aspectes que ens interessen als lingüistes i altres persones que hi ha aquí que no són pròpiament lingüistes però estan interessats en la comunicació, en la psicologia, en altres temes. La sociologia i tot. La sociologia, exacte, la sociologia. Bé, doncs si voleu podem començar una mica de joc de paraules i si hi ha alguna cosa que vulgueu comentar amb la Gemma. Ara és un moment d'intervenir, també era un moment abans, però tens raó que a vegades va haver de deixar acabar perquè... Si algú vol dir alguna cosa, jo humilment accepto les crítiques. Bueno, no és per criticar, em sembla que és una visió futurista, una visió desitjable de del que ha de ser la lingüística, has parlat de fet una anàlisi històrica molt interessant de com hem patit processos d'expansió, de fragmentació, d'unificació, i aquesta visió filosòfica del llenguatge que s'arrossega
i que no deixa fer el pas a la part més física, moltes vegades, no? O sigui que durant, no sé, el coneixement, no? Es desenganxa la filosofia, apareix una protofísica, no sé com dir-li, no? I això va creixent, no? I en el llenguatge jo crec que falta potser aquesta emancipació, que no vull dir que signifiqui que els físics ens roben no sé què, no? Sinó que pot ser que en un procés col·laboratiu aconseguim fer un pas més que jo crec que no s'ha fet, no? I crec que hi ha hagut també molta confusió pel que fa, quan els citava això abans de Chomsky, jo crec que tot aquest folklore de que ell ha fet una revolució copernicana, newtoniana, no és veritat. Hem estat enganyats en aquest sentit, no? Realment, si busques la metodologia dels físics en la lingüística chomskiana, no la veig. Ho sento molt, no la veig. És que no n'hi ha. Ara, que hi ha idees molt bones intencions, sobretot al principi, crec que sí, no? Però, diguéssim, encara aquesta part, no sé si voleu, revolucionària, newtoniana i tal, jo crec que està per arribar i que els físics porten, no sé, potser 20 anys dels 90, almenys d'estos treballs d'Evelyn, comencen Evelyn i companyia comencen a fer una anàlisi del llenguatge estadística, intentant mapejar les propietats del llenguatge en processos estocàstics, bla, bla. Tot això ha anat increixent, no? I el que em sap greu és que no hi hagi el punt de diàleg aquest que comentaves, no? Que hi hagi ponts entre les diferents disciplines, no? Jo, el primer, no sé, tinc moltes impressions i no vull acabar de parlar de tot, no? El triangle que has posat, jo dic, ostres, aquest triangle d'informàtica, lingüística i biologia, dic, no sé, no m'acaba d'agradar, no? Per què vols dir per informàtica, no? Dic, no sé, potser ficaria, no sé, un cercle al voltant de la física, però si que en un moment de la informàtica, què és el que hi ha que està poc aprofitat, no? I he pensat que la informàtica, d'alguna manera, o la informàtica teòrica, aquesta parlant de formals, però que hi ha una altra vessant, que és la de la teoria de la informació, que no ha estat prou explotada i que té molt a dir, que no sé, almenys jo soc dels que pensen que pot ser un nou camí d'abstracció que ens permeti unificar, no? O sigui que potser si poguéssim ampliar tot el triangle en aquesta part d'informàtica li posaria la bombolleta dins de la teoria de la informació, no? Perquè connecta molt bé amb el pensament, per exemple, de Zipf, aquesta aproximació de l'estadística al llenguatge. I falta pegament, falta coratge, això que has fet tu aquí, que tu ho fas amb vergonya. Per què ho fas amb vergonya, no? Perquè el context, no em diguis per què estic jo, no? O sigui, és perquè no es pot parlar d'aquesta manera, hem de sortir de l'armari, tu. Vull dir, sembla que si no t'adhereixes al dogmatisme de ciència cognitiva americà, no t'adhereixes no sé què, la resta és, ens hem de tapar les vergonyes i tal, doncs no ens hem de tapar. Vull dir, per què ens hem d'avergonyir d'establir ponts entre disciplines? Per què? Per què ens hem d'avergonyir d'establir ponts conceptuals entre els genomes i... M'és igual, si a l'MIT no els interessa. M'és igual. O sigui, hi ha un ultrafinançament, diguéssim, del Departament de Defensa i tal, que s'entén perquè no els pot interessar. O sigui, no sé, jo m'alegra molt això que has fet jo. Considero que el futur va per aquí. Llavors, no tinc gaire cosa a dir. A mi sí que m'agradaria comentar-te una cosa. No soc lingüista, no sé el que soc. No sé el que soc. Això és molt bo. T'estimem. No, ho dic perquè no m'identifico pràcticament amb res. O sigui, m'ha agradat molt la idea que planteges d'aquesta mena de... Bueno, deixa'm dir-te una cosa abans de tot. És a dir, per a mi les coses i les persones no es relacionen. Les coses i les persones interactuen. I la interactuació sempre és la modificació agafem un llenguatge del parlant amb el qui parla, etc. I les coses també perquè hi ha totes les forces. Ja, això no cal que us ho expliqui, no? Però
Jo provinc d'un terreny, provinc, diguéssim, científicament, però l'esborro en seguida, la taig en seguida aquesta paraula. No m'agrada en absolut, perquè hi ha uns supòsits d'aquí darrere que no els comparteixo en absolut. No? Vinc de la ciència cognitiva, el terreny de la psicologia i de la ciència cognitiva, i el tema bàsic que jo he treballat ha sigut la ment humana. Ment humana, les dues coses, no ment artificial, sinó ment humana. Llavors, quan m'he posat a treballar, per exemple, amb el tema de la ciència cognitiva, doncs, si algú sap o ja ho coneix, la procedència de la ciència cognitiva són 6 disciplines que estan intentant explicar alguna cosa a la que li diuen ment i que el problema ja és prou gros per definir què és això. Llavors, m'agrada el de la interdisciplinaritat en principi perquè una de les 6 disciplines que intenten confluir entre la ciència cognitiva és precisament el llenguatge, la lingüística. Llavors, si ja tu consideres tota aquesta mena de barreja, barrejar o interdisciplinaritat de les disciplines que haurien de convergir per estudiar aquest fenomen, imagina quan estem intentant estudiar la ment i una d'aquestes és el resultat total d'aquesta disciplina que hauria de ser ja interdisciplinar el seu estudi i fixa't la complexitat també que entrem, no? És a dir, de fet, precisament, quan això s'ha intentat, almenys des del que jo porto vist, una altra cosa és que com el món evoluciona tan de pressa i creixen les coses tan de pressa, doncs jo m'ho hagi perdut. I és que quan s'intenta a nivell institucional que diferents disciplines es posin juntes a treballar, és a dir, no les disciplines, els professionals de les disciplines, doncs aquí hi ha una mena de cataclisme, d'impossibilitat. L'únic centre que jo he trobat està a Alemanya i de les 6 disciplines que intenten estudiar la ment humana només n'integra 4 i les publicacions que fan són així. L'Institut Max Planck. Només dir-te que jo t'encoratjo a que segueixis en aquesta línia. És una línia que la interdisciplinaritat la trobo absolutament necessària, que la interdisciplinaritat per se no vol dir res si no hi ha professionals que estiguin, diguéssim, que es baixin una mica de la seva peana i que diguin jo vull col·laborar amb tu, vull parlar amb tu al mateix nivell i acceptar que tenim limitacions personals, professionals, científics, etc. Jo voldria dir també que m'ha entusiasmat una presentació molt maca, tan panoràmica, històrica, tan interdisciplinària, molt bonic. El que passa que nosaltres, diguem, cap a aquest segment d'aquí, que avui som molt transdisciplinaris aquí, encara que no ho sembli. Venim més aviat d'unes perspectives científiques menys computacionals i estem per una lingüística on l'ésser humà també importi. Llavors, estic pensant jo ara si jo podia en la meva ment veure com nosaltres ens podem incorporar o com podem transversalment cooperar en aquesta interdisciplinitat del qual soc un partidari també, però llavors diguem, aquí on són els éssers humans aquí dintre? Com els hi podríem posar? Perquè, a veure, el fet lingüístic fonamentalment és un fet social, no només social, o sociocognitiu, o biosociocognitiu, o ecobio-sociocognitiu, perquè viu en un context. Llavors, nosaltres aspiraríem a crear una lingüística més àmplia encara, que pogués incorporar els humans i les seves cognicions, emocions, determinacions socioculturals, contextuals. Com podríem muntar aquesta polifonia o aquesta orquestració, i com la informàtica hi pot ajudar en això, perquè, clar, és una nova eina, com has dit tu, del segle XXI, com es pot beneficiar, per exemple, des del punt de vista socio, perquè clar, la sociolingüística que s'ha anomenat, justament es fa en un nivell d'anàlisi superior, en el sentit, diguem, jeràrquic, i de visió, perquè ha d'entendre el que li passa al seu pla i, a més el que ha passat a sota, ja. Com podem col·laborar? Com podríem articular? Pot ajudar la informàtica en això, la computació? O és que la computació
només serveix per estudiar determinats aspectes dels fets humans, diria. No, escolta, jo tinc idees, però no sé. A veure, jo t'estava somrient perquè jo en la teva xerrada em veig a mi mateix també amb aquesta, diguéssim, no sé, visió centrada en l'individu, no? De que, no sé, el que regla el llenguatge és la facultat del llenguatge que jo tinc aquí, no? Estem sota aquest model, no? Aquest model, en part, bueno, com el Chomsky ens ha fet una mica de mal perquè ha tallat la part social, no? Ha dit, no, espera, és una cosa que fa una persona amb ella mateixa, vale? I algunes coses amb altres, no? I tots, en major o menor grau, participem d'aquesta visió. I és una visió que l'hem acceptat i la donem per vàlida, però, per exemple, com vosaltres, doncs pràcticament us interessa, diguéssim, com s'organitza el col·lectiu, no? I fins a quin punt el llenguatge és... O sigui, jo realment existeixo com a parlant de català separat de la resta de gent, en el meu coneixement lingüístic, per exemple, no? Vull dir, el català que jo parlo està distribuït en els meus fills, la meva dona, i la meva dona m'ha traspassat coses, i tenim això posat, i això és un paradigma distribuït de la informació. El que passa és que, clar, si has començat amb el von Neumann, amb el servei igual còmput, el llenguatge... No? I tots hem preguntat això. Jo, la meva tesi és sobre això, és la facultat del llenguatge, no? Vull dir... Aquesta és una cosmovisió que ens han venut i de la qual no ens hem alliberat del tot, no? I quan comences a veure coses que es publiquen ara recentment, no? De com les meves interaccions socials determinen la meva percepció dels colors, o de, hòstia, collons! O sigui, no és allò que jo percebo el color perquè aquí hi ha un fotoreceptor, no, perquè jo he interactuat amb gent, tota aquesta interacció, doncs hi ha una cosa que li dic vermell i una cosa que li dic blau. Però és perquè ens ho hem muntat entre tots, no? I això t'està parlant de coses que he comentat no fa gaire, no? Em diu, els lingüistes m'insisteixen moltes vegades a dir, bueno, tu defineix el teu objecte d'estudi, què és? Hòstia, no ho sé. O sigui, és la facultat del llenguatge, és que el nom distribuït entre molts individus? Doncs, no sé, potser... Normalment partim que és l'individu cap a la societat, hòstia, però és la societat cap a l'individu també, no? I hi ha components que no sé fins a quin punt són reduïbles, parlant de la majoria de sistemes complexos, no? I jo per això dic, com s'integraran tot això? Es parla de sistemes complexos i una part de sistemes complexos que estudia els fenòmens lingüístics en el context de la interacció, com tu has fet en alguns treballs teus, no? I aquí és on es veuen coses curioses, no? Com en una comunitat de parlants, en funció de com interactui, doncs no desenvolupen un sistema de comunicació. Però no m'havia dit Chomsky que era una cosa miraculosa que em ficaven aquí dins. No, és que depèn de com interactuïs, doncs no el desenvoluparàs, o el teu vocabulari estarà limitat per 30 paraules. Ja està. S'interactua tothom amb tothom, s'interactua en forma d'anelles, i en quina necessitat de connexions i tot això. O sigui, hi ha determinants molt forts a nivell, del meu punt de vista, a nivell social, aquí, no? I potser en teoria de xarxes, amb sociologia, bueno, hi hauria una manera de combinar tot això, no? Per mi, la idea de sistemes complexos és que ara quan tu dius que el llenguatge és una cosa que està distribuïda i que depèn de la interacció i tot això, d'alguna manera quasi estem definint característiques fonamentals dels sistemes complexos. I a mi em sembla que quan aquests sistemes se basen en els agents, que els agents són els humans que parlem, si som capaços d'estudiar agafant teories o idees d'aquesta teoria, estudiar com funciona la llengua en una societat, jo crec que aquí, que també és el que tu has dit, tenim una bona base. Després a mi la sociolingüística m'interessa moltíssim i també tu has nomenat ara, quan tu estudies, per exemple, l'evolució del llenguatge, si no tens en compte l'estructura de les societats no pots entendre com evoluciona el llenguatge, o com el llatí, perquè evoluciona diferent a Catalunya, d'Itàlia, a cada lloc. Suposo que la societat hi té molt a veure. Llavors, per mi, jo crec que la informàtica també ens dona una eina per intentar integrar
tots aquests aspectes dins de l'evolució del llenguatge. Encara que moltes vegades sigui només per simulació de moment, perquè no tenim prou dades, o no ho sé, però jo crec que aquí sí que hi entra el ser humà com a agent fonamental del llenguatge, però si no hi ha humans no hi ha llenguatge. Aquí l'única crítica que jo faria a la descripció que has fet és que quan has explicat el paral·lelisme entre genètica i llenguatge, no sé fins quin punt, o jo no ho he entès, o falta, o jo ho he trobat a faltar, és el tema de que has parlat de combinació i recombinació dels gens i una mica has fet la transferència de funcionament o de model cap al llenguatge. Doncs jo penso que els gens no funcionen així, o funcionen a mitges, així, és a dir, no és una explicació clara de com treballen. En primer lloc, perquè els gens estan influenciats per l'entorn, no són màquines replicants perfectes, és a dir, el seu entorn els condiciona i condiciona la seva manifestació. És que estàs descrivint el llenguatge. Estava pensant en experiments de les longitudinals d'evolució fonètica, per exemple. Espera, però és que falta també des del meu punt de vista, o almenys, no sé, igual sí que ha quedat clar, però a mi no m'ha quedat clar, i per tant insisteixo en el tema. Després hi ha un gravíssim problema, és a dir, quan se va trobar i es va definir ja d'una vegada per totes, ja tot el genoma humà es va definir i tal, hi ha una cosa que després no la poden explicar o costa molt d'explicar-la, que és la interacció entre els mateixos gens quan es relacionen, que no, sinó que interactuen entre ells per a donar com un producte determinat. Això, si se sapigués i es conegués, ja tiraríem coets, perquè moltes de les malalties es podrien corregir o manipular o el que fos. És a dir, que no solament és una visió de pura relació, sinó que és d'interacció. I això, la paraula interacció per a mi és vital, perquè explica moltes coses, és a dir, canviar aquesta mena i penso humilment que això és que ho he trobat a faltar perquè és un model molt racional i no té res de racional. Sí, absolutament d'acord amb tu, el que passa és que només tenia hora, si hagués tingut 2 mesos t'espantaries del munt de relacions raríssimes que hi pot haver entre com funciona el genoma i com funciona el llenguatge natural i el munt de coses que no sabem, perquè és cert que hi ha moltíssimes coses de funcionament de l'ADN que encara no sabem del tot, però és que del llenguatge hi ha coses que les fem servir cada dia però no les podem explicar tampoc i d'alguna manera fins i tot en això són paral·lels. D'altra manera, clar, jo que només he dit 4 obvietats que tots coneixeu, és molt cert. Jo el que m'ha interessat per anar més a fons més endavant, tu proposaves que l'estadística no fos només una eina, sinó que també per ella mateixa ens donés claus d'interpretació de coses que estan passant. I això també és bastant el que tu treballes, perquè quan hem parlat alguna vegada del lèxic o de la freqüència de... Bé, no sé fins a quin punt això podria sortir realment d'una col·laboració entre diversos professionals de diferents àrees, perquè hauria de sortir de veritat això, perquè a vegades resulta que, tot i que treballem amb les mateixes, amb unes eines similars i tenim un objecte d'estudi, segons la formació que tens, veus les coses, és que les veus de manera completament diferent, més és lògic, perquè la ciència és això, és la mirada de cada... No només la ciència, sinó qualsevol experiència depèn de l'individu, de la cognició de l'individu. Doncs, evidentment, depèn de la cognició del científic i la cognició del científic s'ha fet d'acord amb uns paràmetres de funcionament científic diferents, si un és físic o si un és lingüista, completament diferents. És que tenim aquest problema, que és el problema de la comunicació. I que moltes coses que sortirien, perquè només poden sortir quan tu fas síntesi d'experiments,
en fi, tota mena de dades i d'interpretació del que vulguis, només poden sortir aquestes interpretacions, diguem-ne, més transdisciplinars d'una síntesi que és impossible de la fer de moment, perquè no tenim les eines per fer-la, perquè no tenim aquestes eines de comprensió mutua que ens fan falta. Sobretot, penso jo, no sé si és així, però des dels lingüistes cap als físics o els biòlegs o... També n'hi rebeix la idea. Però aquest és un problema, diguem, sociolingüístic. És un problema científic. Sociocientífic, no? Perquè, clar, és un... No, estava dient això, no? Però també voldria que m'expliquessis una miqueta més, m'agradaria que expliquessis més això de la... Què has dit, no? En quin sentit ens pot ajudar, per exemple, i tu ho has dit molt clarament, això, l'estadística a entendre coses sobre la lingüística. Com pot ajudar l'estadística a entendre coses sobre la lingüística? Sí, clar. Jo penso en tots els aspectes. Jo estic molt sorpresa de com... Jo mai m'hauria imaginat, ara que estem analitzant els textos seguint les lleis de SIC i totes aquestes lleis, que els textos humans seguissin unes lleis estadístiques tan clares. Llavors penses, bé, fins a quin punt aquí hi ha la creativitat del llenguatge i tot això si acabes cenyint-te a unes lleis estadístiques. I d'aquí tu pots extreure, bé, és que això ens pot dir, per exemple, que potser els processos de generació del llenguatge també segueixen normes estadístiques i en aquest cas aquestes lleis estadístiques o normes estadístiques de processament del llenguatge es poden descobrir, suposo. I llavors podria ser, és una teoria, que els processos cognitius segueixin l'estadística, tinguin una base estadística.